Qué bien. Lluïssa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Obert l'accés sud d'Oliva a la P7. Edició 2023 dels Premis FAES. Tal com avançàvem ahir, l'accés sud d'Oliva a la P7 ha obert avui el seu pas al trànsit rodat. Es tracta d'un tram de 2,5 quilòmetres que connecta la Nacional 332 amb la P7, una reivindicació històrica del municipi que, tot i que haver retardat la seva finalització més d'un any, a partir d'avui ja permet la circulació als vehicles. Vora 36 milions d'euros en una connexió que ajuda a aliviar especialmente el tráfico en una ciudad como la de Oliva, aun ya una ocupación de esa travesía de más de 15.000 vehículos diarios de mitja, y que obviamente ayudará molt a combatir el cambio climático en la ciudad de Oliva, pero también a pacificar el tránsito, también en un espacio donde había perill en el trànsit i en la seguretat vial, i per això també era important acabar esta obra. El tram de carretera que uneix la nova connexió al sud d'Oliva i la connexió ja existent al nord del municipi funcionaran com a circunvalació. D'esta manera, els vehicles pesats, com els camions, circularan per la circunvalació en lloc de per la Nacional 332 que travessa Oliva. Amb això millorarà la seguretat viària en la població. S'està treballant ja en la memòria per a presentar a la delegació del govern, perquè el tema de que es travessa eixa Nacional 332 que separa el poble, que d'alguna manera no el fa atractiu, treballar conjuntament en la delegació per a que la cessió de la carretera, que com això així es pretén, pues que siga un bulevard ameno, accessible. A part de que la connexió, esta connexió Oliva millorarà en tot el tema d'indústria, polígons, comerç, turisme, jo crec que la seguretat de les persones de la nostra ciutat avui és un antes i un després. La intenció d'Oliva és convertir el tram de la Nacional 332 que travessa el municipi en un bulevard. Sobre este projecte, la delegada de govern ha assenyalat que estudiaran la memòria que està realitzant el consistori. La Federació d'Associacions Empresarials de la Safor, FAES, s'ha donat a conèixer els premiats de la propera gala de l'entitat, uns guardons que tenen com a objectiu reconèixer l'excel·lència de les empreses. En la categoria d'empresa socialment sostenible ha estat reconeguda Bronces Jordà, situada a Daimús. En innovació premi és per a Duomarco Consulting, una empresa dedicada a l'assessoria fiscal i consultoria. El guardó en la categoria d'internacionalització empresarial és per a Sandemi, dedicada a la distribució de productes alimentaris, incloent la logística de transport fins al seu destí final. El reconeixement a l'empresari emprenedor és per a Climia Manteniment Systems, dedicada a la instal·lació i manteniment de sistemes de climatització. Finalment, el Premi FAES a la trajectòria empresarial se l'ha emportat l'Hotel Fin de Setmana, pels seus 60 anys de treball. Des de FAES volem que la nostra comarca siga un referent en la correcció empresarial. Durant aquest exercici ens hem centrat en les següents línies d'actuació: la defensa de la CV60, del tren de la costa i la connexió amb el Mediterrani, la reivindicació de les infraestructures elèctriques i d'aigua encara molt necessàries per al creixement de la comarca. Ja no val que les administracions siguem receptives, és de veres que ens correspon ser receptius, ajudar a les nostres empreses, fer les coses més fàcils, no posar entre bancs, però ja no estem solament en aquesta etapa. Jo crec que hem de, a la vegada que tot això, ser proactius i donar tants passos com siga necessari per a enfortir l'aliança amb les nostres empreses, per a enfortir el nostre sistema productiu i donar certesa, seguretat jurídica. La gala en la qual es lliuraran aquests premis tindrà lloc el proper 29 de novembre en l'Aula Magna del Campus de Gandia i estarà presentada per la directora de continguts del programa de Telesafor Sen Empresarios, la periodista Marina Vallès.
Per cert, durant la presentació de la gala també es donava a conèixer el premi que otorga el Campus de Gandia. Aquesta edició ha anat a parar a Bollo Natural Fruits, de Benifairó de la Valldigna. Otorgar el premi Campus de Gandia de la UPV a Bollo Natural Fruit per la dilatada trajectòria de col·laboració amb la nostra universitat i concretament amb el Campus de Gandia. També un reconeixement als premiats per part de les següents entitats, que en aquest cas serà ESIC Business and Marketing School, que donarà un bo formatiu a tots els premiats i tenim que agrair a tots els patrocinadors. El Centre Històric Comercial de Gandia ha lliurat els seus premis anuals amb 5 categories diferents per a reconèixer el treball d'alguns dels comerciants que formen part de l'associació. Va ser a nit en el Palau Ducal de Gandia. El primer premi lliurat va ser el d'innovació i digitalització que va recaure en Ca Fuster. El de nou emprenedor va anar per a la gerent de Be Love i Electrònica Ferrer va recollir el premi Renovació i Nova Imatge. Moltíssima satisfacció, la veritat, i molt d'orgull per estar així, sobretot rebre este premi en esta categoria d'innovació. I el que tu dius, és molta dedicació, és molt d'esforç, però val la pena i és gratitud el que sentim avui dia. Una cosa és voler ser jefa i l'altra, zero. Entonces, és una trajectòria que porta ja 10 anys, la veritat. Sí. Soc emprendedora, o sea, tots els dies soc emprendedora, perquè sí, un empresari té que sempre tindre aquestes ganes de traure-ho. Sí. M'entens el que vull dir-te? Ah. No val ser empresari i quedar-se relajat, no. L'empresari té que ser emprendedor sempre. Ah. Esperem que queden molts anys i després no sé si vindran unes altres generacions, però farem tot el possible, com va fer mon pare en mi. Els altres dos premis foren el de relleu generacional, que va ser per a Borja Òpticos, que va arreplegar Lucía Borja, i l'honorífic que va recollir Mariluz Santonja de la Barraca Fallera. Sí, la verdad que esto motiva muchísimo, la verdad. No me esperaba esto ahora, ni mucho menos, y la verdad que una motivación y para todos súper, pues una alegría, claro. Yo soy la que ha hecho el cambio de gama a tope, un cambio muy grande, de lo que era antigamente a lo que es hoy en día. Y ahora ya la familia continúa el negocio. Claro, yo espero que ellos continúen muchísimos años. Sí, lo deis en buenas manos, seguro. Sí, ¿no? Sí, yo creo que sí, porque tienen muchas ganas. ...48 hores per a crear un joc des d'una aula del Campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València. En 2012, este centre va ser pioner en la comunitat valenciana al convertir-se en seu oficial de la Global Game Jam. A partir d'una paraula o una temàtica, cadascuna de les seus de la Global Game Jam reuneix diferents talents per a desenvolupar algun tipus de joc relacionat amb esta paraula. Enguany, el Premi Grup Radio Gandia en la categoria d'innovació és per a la Gandia Game Jam. Es un reconocimiento un poco a la labor que hacen distintos compañeros, como es Francisco Zulueta y Daniel Palacio, a intentar que los alumnos y la gente que viene de fuera se involucre en estos temas. Gandia lleva como sede oficial, el año pasado celebramos el 10º aniversario, este año ya estamos empezando a organizarnos, estamos localizando alumnos, ya alumnos nos han preguntado. Ya con los patrocinadores también estamos hablando, la Cátedra de Innovación también está empezando a hacer sus cosas porque realmente es en enero y está ya ahí. Més de 10 edicions a Gandia i, segons indica Jiménez, cada vegada en són més participants. Des de l'organització ja estan rematant l'edició de 2024. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Arriba un nou cap de setmana i amb ell una nova jornada per a qui, en este cas, el club de futbol Gandia intenta eixir de la dinàmica en la que s'ha introduït després d'un empat i una derrota en les dues últimes jornades. La última, el cap de setmana passat, amb eixa trista notícia de les lesions d'Àlex García, però sobretot la d'Òscar Berto, que es perdrà el que resta de temporada. Així pues, este diumenge a les 11 de matí, en l'estadi municipal de Patacona, els de Sergio Campos s'enfrontaran
això sí, amb moltíssimes baixes, el Patacona Club de Futbol en busca d'una nova victòria, d'aconseguir 3 punts més en esta jornada número 11 del grup 6è de Tercera DEF. Per cert, que durant el matí d'avui, sobre el tema de la gespa, s'han reunit el Club de Futbol Gandia amb l'alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto, i el regidor d'Esports, Jesús Naveiro. Ja han arribat a l'acord de que la gespa es canviarà quan abans. Des del consistori asseguren que ja tenen 400.000 euros guardats per a este tema i en quan estiga licitada l'obra iniciaran el canvi de la gespa del Guillermo Olau. Esperem que siga quant abans. En la resta dels esports, el Primben Unix pel Bàsquet Gandia jugarà demà el nou partit de Lliga front al Carolines en Alacant. Es desplaçaran fins a la capital alacantina per a jugar una nova jornada després del descans la setmana passada i buscaran seguir amb el ritme que portaven abans de descansar, és a dir, buscaran la 7ª victòria consecutiva en este inici del grup EB de la Lliga EVA. Isis Rally, al polígon de Palma de Gandía, patrocina els esports. La lluna s'amaga y el sol comienza a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertits en cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.